I notícia avui de dol, i és que ahir es va conèixer que l'activista vilanoví Jordi Candela havia mort als 67 anys mentre feia una excursió a peu a la província d'Osca. La Guàrdia Civil va rebre l'avís d'uns altres excursionistes alertant que hi havia una persona inconscient en un camí. Tot i que se'l va poder traslladar en un centre, els equips sanitaris no van poder fer res per salvar-li la vida. La mort de Jordi Candela ha impactat en bona part de la societat vilanovina perquè era un activista social molt actiu. Dissabte a la tarda s'ha preparat un acte de comiat als Jardins de Can Païssa. Jordi Candela Oller havia estat membre del comitè d'empresa de la Grifi i des de jove va estar vinculat en diverses organitzacions de l'esquerra política. Va ser militant de les Joventuts Comunistes del SUC i membre de l'Assemblea de Catalunya. El 1999 va ser el candidat a l'alcaldia de Vilanova per Esquerra Unida i Alternativa. Defensava aleshores un acord de les esquerres. Perquè no n'hi ha prou dir som d'esquerres només simplement per el canvi, per el canvi. No n'hi ha prou amb això. Creiem que la societat s'ha de transformar i en què es transforma? En programes que presentem cada grup. La trajectòria de Jordi Candela ha estat lligada als moviments socials de la comarca, recolzant accions i manifestacions que s'organitzaven a Vilanova i al Garraf. En els darrers anys també ha estat present en moltes de les mobilitzacions que es convocaven per aturar desnonaments de famílies. Actualment era el president del Casal Cuba Garraf, una entitat que, sota la seva presidència, estava enguany celebrant el 25è aniversari de l'agermanament entre Vilanova i Matanzas.